I ara el laboratori, les màquines i això... Vam. Oh, que ve molta gent detrás, eh? Per això, avui, no sé si... Tira més a dins, tira més a dins. No sé si cabran. Si has de fer un parlament. No, parlament, parlament... Bueno, bàsicament, pues, explicar una mica de què va, perquè ho sapigueu. Llavors, bueno, ell, quan es va jubilar, com que també doncs, la seva afició era fer invents dins l'entorn del tèxtil, pues, es va dedicar a estudiar les fibres. I va estudiar un munt de fibres, les seves propietats, i a més, fabricar les màquines per poder fer una producció manual més eficient que el que serien els mètodes tradicionals. I totes les maquinetes que veieu així són maquinetes que va fer el meu pare per això, per treure més eficiència del treball manual. En quant a les fibres que va treballar, doncs, n'hi ha de tot tipus, artificials, sintètiques, naturals, la majoria, i va fer productes en pèl de gos, en pèl de iac, fins i tot en cabells humans, i el que feia ell era veure les propietats. Bàsicament li interessava el que podia absorbir de radiacions, les diferents fibres. I es va centrar molt, que aquí hi ha una tauleta que ho explica, en el tema de les radiacions ionitzants, o sigui, alfa, beta i gamma, que aquí el que té, per exemple, és un aparatet, que aquí té una font radioactiva, que curiosament la font radioactiva és una camiseta de campingàs, que té unes sals de tori que són altament radioactives. Llavors ell, així dins, que ho té voltat de plom, i té un comptador Geiger, i amb el comptador Geiger este que té així dins, podia mesurar la radioactivitat que rebia. I aquesta radioactivitat es veu frenada per les mostres que ell fabricava, aquestes mostres de les diferents fibres que va estudiar, i 6 grams, sempre la mateixa massa, i podia mesurar l'absorció que feien, posant la mostra al davant, si al davant, aquí a la finestreta, i així a la mostra posada, i bueno, anava estudiant. I a la conclusió que va arribar, després de provar moltíssimes mostres, és que la fibra que absorbeix més la radioactivitat és la fibra de llama. La llama, i a més té la seva lògica, la llama és un animal que està als Andes i és la que té màxima absorció de la radioactivitat. I no només va provar les fibres de la radioactivitat, sinó els ratxos ultraviolats també. Aquests aparatets d'ací provava i també va arribar a la conclusió que l'animal que més absorbia la radiació ultraviolada era el iac. També és un animal que viu a les alçades al Tíbet. Llavors, amb aquest aparatet d'aquí, que dius, bueno, una màquina d'afaitar, però bueno, aquesta màquina d'afaitar, quan la poses en marxa, genera unes electromagnètiques de la freqüència molt similar a la de la telefonia mòbil. Ell estudiava les fibres per la protecció de la telefonia mòbil. I bueno, va arribar a la conclusió que el carboni, un 45%, i el cotó, el 55% mesclats, és la fibra que més protecció dona a la telefonia mòbil. I fins i tot el meu pare havia fet uns gorros, que te'l posaves al gorro i dius, mira, estàs protegit de la telefonia mòbil, ja no agafaràs càncer ni agafaràs res, perquè això és el que ell deia. I bé, i aquí bueno, tinc una mica de xuleta, perquè jo no sóc especialista en res d'això, bàsicament he recollit una mica el que ell feia. El que ell feia, i bueno, ara ho tracto d'explicar-ho una miqueta fins allà on t'arribo. Bueno. I el meu pare doncs, va col·laborar molt, el meu pare, amb la Universitat Politècnica de Catalunya, amb el Centre Tècnic de Filatura, que per això tinc el cartell d'este posat aquí. Sí, sí, sí. I el meu pare, tot i no tenir estudis universitaris, perquè en la seva època doncs, estudiava molt poca gent, sempre va rebre el tractament de professor. Considerava que era un professor col·laborador de la universitat. I fins i tot, com a cosa curiosa, el van enviar, perquè ell, clar, el treballar amb maquinetes que milloraven la fabricació manual, el van enviar a l'Organització d'Estats Americans, a l'Argentina, a ensenyar els indis Mapuche i els araucanos, a ensenyar-los nous sistemes de fabricació de fil doncs per treure més rendiment perquè poguessin viure del tema. Vull dir que és una cosa curiosa també del meu pare. Sí. El meu pare no. El meu abuelo va néixer així, o sigui, el seu pare. El seu pare, que el seu pare se'n va anar a Terrassa. Ell va néixer, el meu abuelo va néixer així, i només de néixer, com que la mare no el podia tenir perquè no tenia llet, el van enviar a dir al Muxacre. I d'allà ja va anar marxant i no va estar mai a Xiva, el meu abuelo. I quan tenia 70 anys,
jo el seu carnet d'identitat vaig veure que posava nascut a Xiva de Morella, coi, anem a veure el poble, i ell em va contar, no, no, és un poble miserable, no hi ha res de bo, Xiva de Morella, no, no, és veritat, és el que em va dir. I quan vam venir a Xiva ens vam enamorar i vam comprar la casa que va néixer ell, que és la casa d'ací al costat, sí, sí. És la que va néixer ell, i a partir d'aquell moment pues, han tornat la família a venir a ser Xiva, arrel d'això. Sí, sí. Sí, s'ha recuperat, s'ha recuperat. I mira, li hem muntat això al meu pare, que al meu pare li agrada molt Xiva. I si us mireu l'exposició, ara hi ha molta gent i poder no ho veureu, veureu que molts llocs posa la llana, la procedència, les fibres d'on venen, i veureu que hi ha molt el nom de Mas de Barrons. En un enamorat també de les ovelles de la zona i va fer moltíssimes proves amb les fibres que obtenia de les ovelles del Mas de Barrons. Sí, molt bé, molt bé. Molt bé. I bueno, a part d'això, clar, com que hem estat muntant estos dies l'exposició, la gent del poble s'ha animat una mica i veureu que hi ha col·laboracions. Per exemple, aquí tenim la col·laboració del Miquel Lapiedra, que és un pintor, que diu, el coneixeu la majoria, que va estar de mestre aquí a Morella, i al veure l'exposició diu, coi, jo tinc un quadre que precisament encaixaria a la mar de bé en l'exposició, i teníem la paret forra perquè no teníem res per posar, i no li hem posat el quadre. Vinc, vinc, sí. Llavors hi ha altres veïns que ens han portat altres prendes de vestir, perquè hi ha una miqueta també d'exposició de roba, diguéssim, antiga d'aquí de la zona. Allà a la paret de la dreta veureu que hi ha uns saragüells, que hi ha un jupetí, hi ha jupetes d'estes que ja s'està prenent. Tot això, doncs mira, també ho han posat. Hi ha veïns que encara diuen que portaran més coses, que haurem d'ampliar. Haurem d'ampliar. Haurem de fer-ho més gran, tot això. Bueno, la veritat és que molt bé. Enhorabona. Gràcies, gràcies. Bueno, això sí que és un aplauso. Un aplauso.